Tancàvem el cap de setmana amb un diumenge cap vespre més assolellat després del pas d'un front que avui de matí ens ha deixat un ambient grisenc i plogims, perquè precipitacions destacables no n'han tingut. La gran majoria han caigut dins la mà a la banda del ponent de l'arxipèlag i no han arribat a tocar terra. Això sí, la situació marítima la veig també tranquil·la. Tot i així, el vent de component nord ha començat a bufar avui a hora baixa amb una miqueta més d'intensitat, en qualque cop moderat, però l'estat de la mà no ha canviat gaire, les zones gairebé no han arribat al metre d'altura. Al capvespre, amb moltes més clarianes, sobretot a les Pitiuses i també cap a la meitat sud de Mallorca, a Menorca, encara amb un ambient una miqueta més tapat. Bon vespre avui, ja d'intencar amb la setmana, i ho fem amb un diumenge capvespre més tranquil després d'aquesta línia de front que ens ha creuat avui de matí i que en general ha estat molt escafida. A tot això han tingut unes temperatures màximes que no han canviat gaire. De fet, en alguns indrets fins i tot han pujat respecte als valors que varen tenir durant el dia d'ahir. No és el cas, en aquest cas, de la banda del Llevant, de Mallorca. No obstant, cap al nord sí que han davallat una mica amb aquesta entrada de tramuntana a partir de migdia. Ahir teníem 21 graus a Pollença, avui hem arribat només als 17, de 8 cap a Sant Lluís, però allà dèiem a Son Cervera, 22 graus, o en aquest cas cap a Palma, de nou, no s'ha notat la influència d'aquest vent de tramuntana que ja dèiem en general a bufar fluix. També a Eivissa, de 8 graus, o de nou a Sant Francesc. Unes temperatures, les màximes, que seran notícia durant els pròxims dies perquè pensam que començarem la setmana amb una pujada dels termòmetres. Ara bé, abans de veure aquesta evolució, anem a fer una de les imatges. I començam en aquest cas des de Son Roca, avui de matí, amb aquest ambient vermellenc i amb molta presència de núvols. També tenien qualque boirina, no res a veure amb aquestes boires denses dels darrers dies, però sí que encara es deixava veure qualque boireta a punt de l'interior de Mallorca. Des del Gorg Blau també aquest ambient tapat, grisenc, amb alguns ruixats, no hem acumulat ni un litre per metre quadrat a cap de les estacions, en aquest cas de les Balears, des de les Covetes. Avui encara bufava el dematí el vent de component sud-oest i la situació marítima, doncs una miqueta més moguda, amb àrees de Marejol, de Maró. I des d'Inca, al migdia veiem alguns núvols de creixement, de desenvolupament vertical, que no acabaven de créixer, no han deixat precipitacions, i sí que des de Calagüe, mirant cap al nord, veiem algunes cortines de precipitació, i també en aquest cas aquest arc de Sant Martí. A la posta de sol, al capvespre, moltes més clarianes. Ho veiem en aquest cas des de Santa Ponça, però no des de Menorca, a Sant Lluís. De fet, a la costa est de Menorca han tingut alguns ruixats que no han tocat terra, han caigut dins la mà, però que es deixaven veure d'aquesta manera. Des de Son Vives també un ambient un poc més clar, també en aquest cas des de Puntenati, però en presència d'alguns intervals, i acabam amb aquesta esplèndida posta de sol des del Port de Mol. I anem a veure, de fet, com ha evolucionat la jornada a través d'aquestes imatges del canal Meteosat, perquè, com comentàvem, ens ha creuat aquesta línia de front durant el dematí, però encara durant el capvespre feia acte de presència, sobretot cap al sector de Menorca i no tant cap a Mallorca i a les Pitiuses. De fet, a mitjan de matí ja teníem un ambient bastant més clar cap al sector de les Pitiuses. Les borrasques més intenses circulen, en aquest cas, cap al nord d'Europa, i aquests núvols que veiem ja cap al nord de la península seran els que els pròxims dies ens afectaran. Alguns dels núvols prims, però poca cosa més. De fet, el que tindrem per començar la setmana, i també en aquest cas per començar l'hivern, perquè demà entrant dins l'hivern, l'estació més curta de l'any, el que tindrem és un ambient anticiclònic i sembla que una dorsal anticiclònica ens afectarà durant els pròxims dies. Per tant, començaran a pujar les temperatures, sobretot en vistes a dimarts, dimecres i dijous. Unes temperatures bastant per damunt de l'habitual, amb aquestes borrasques que circulen cap al nord d'Europa i aquestes línies de front que freguen, en aquest cas, al nord-oest de la península i que aquí només ens deixaran arribar alguns nigulats prims. Una evolució de les temperatures que podeu veure precisament en aquest gràfic. Ja deien, començaran la setmana amb una pujada. I això és el que esperam pels pròxims dies. Tindrem aquesta temperatura mitja, aquesta línia vermella ens marca la mitja climàtica, en aquest cas, per aquesta època de l'any, una mitja que estaria entorn als 4-5 graus a 1.500 metres. Doncs bé, com podem veure, en vistes a dimarts, pugen les temperatures destacablement i podríem arribar als 10, 11, 12 graus de temperatura a 1.500 metres. Què passarà en vistes a divendres i a dissabte, dia de Nadal i dia de la segona festa? Doncs sembla que, de moment, podrien tenir una davallada considerable de les temperatures i veuran si en precipitacions. Les temperatures, sobretot en vistes a dissabte i diumenge, baixarien i podrien quedar per davall dels 0 graus a 1.500 metres. De moment encara bastanta incertesa, finalment, en la posició d'aquesta massa d'aire més fred, però de moment el que sembla clar és que aquesta primera part de la setmana estarà marcada per temperatures més elevades. De moment i per demà el que esperam és un ambient ja més assolellat. Com deien, començarem l'hivern, que durarà 88 dies, en aquest cas, i 23 hores fins al 20 de març, en aquest cas, quan començarà la primavera, amb un ambient més assolellat, amb algunes boires a primeres hores, les mínimes
Avui vespre cavallaran una miqueta 7-8 graus a punt d'interior. També aquestes màximes amb poc canvis, ambient assolellat i algun tals de núvols prims. Situació és també semblant, en aquest cas, cap a Menorca. I el vent, com veus, canvia de direcció. Deixarà de bufar de component nord i bufarà, en aquest cas, de component sud-oest de Llebeig. En general, molt fluix, situació marítima tranquil·la, àrees de marejol a tot l'estirar, qualque ral de maró. També les Pitiuses, en aquest cas, ambient bastant assolellat amb algun tals de núvols prims. Dimarts, poc en canvis, la situació és bastant semblant. Seguirà lluny del sol pràcticament a totes les illes, amb alguns núvols prims que puguin passar sobretot cap a la meitat nord de les illes. També boires a primeres hores del dematí, vent de llevant de component sud-oest, situació marítima tranquil·la, àrees de marejol pràcticament a tot l'arxipèlag i situació també molt semblant, en aquest cas, quan veiem cap al sector de les Pitiuses, amb boires a primeres hores i les mínimes davallen, però les màximes, quan veiem, pujaran. Situació marítima marcada en aquest cas pel vent de component sud-oest. Deixem enrere aquest vent de component nord que ha estat en general fluix. Força 2 a 3, 2 a 4 puntualment. Les zones no pensam que arribin a superar el mig metre d'altura. Ho podríem fer una miqueta més alterades cap al nord de les illes, però en general una situació marítima relativament tranquil·la. I pel que fa a l'abans de la setmana, com bé dèiem, a partir de dimecres seguirem amb aquest ambient assolellat, amb algunes boires, alguns núvols prims, però ambient anticiclònic, i veurem com a partir de dijous augmenten aquests núvols prims, podrien deixar un ambient entreninat, les temperatures començarien a davallar i sembla que pel dia de Nadal sí que tindrem un ambient un poc més inestable. Podria també entrar una miqueta de tramuntana, sobretot cap a Menorca al capvespre, ho haurem d'anar seguint, i fins i tot amb un ambient un poc més inestable que podria deixar qualque ruixat pensant que a Menorca i a Mallorca, però no serien coses generalitzades ni grans precipitacions. Això sí, les temperatures pareix que aniran davallant, però ho aniran seguint amb properes informacions. De moment, el que sembla clar és que la setmana començarà amb un ambient tranquil i anticiclònic. Nosaltres avui, per acabar, us deixem amb més imatges d'aquesta jornada, que acabo de passar un molt bon vespre.